Bé, en primer de tot, agrair-vos a totes i a tots que esteu aquí avui. Crec que dona goig veure la sala tan plena i a sobre amb una causa tan digna. Com sabeu, avui estem reivindicant, celebrant el 8 de març. El 8 de març, que és el Dia Internacional de les Dones. Com sabeu, aquesta organització és feminista i crec que està a la vista que no només ho som, sinó que realment ens ho creiem. Crec que sou conscients que en els últims anys s'ha avançat molt en el feminisme. Fa 50 anys enrere, les nostres àvies, les nostres mares, tenien que obrir un compte amb el permís del seu marit o el seu tutor legal. Això ara ja no succeeix. Està clar que han canviat algunes coses. Però crec que també hem de ser clars i tenir consciència de que les coses estan canviant. Hi ha estadístiques que diuen que el feminisme, en comptes de continuar avançant, està tenint punts enrere. Hi ha estadístiques que diuen que més del 50% dels homes d'aquest país pensen que el feminisme ha arribat més enllà. I per això el títol d'aquesta jornada. Si t'atabala el debat, imagina la realitat. Això és el que volem expressar, que no només s'ha de debatir, sinó que també s'ha de posar en el pell de les dones que patim el dia a dia les violències masclistes que hi ha a la nostra societat i també aquestes bretxes salarials i la lluita als centres de treball amb els protocols d'assetjament sexual i per raó de sexe, entre altres tantes lluites que tenim totes i tots de nosaltres als centres de treball. La pujada del salari mínim interprofessional ha sigut una lluita sindical que ens ha apoderat a les dones a tenir més salari. I això implica que les dones són en major majoria les que estem al rang baix dels sous. Si parlem també de la carrera professional, sectors com la sanitat, serveis socials, que són altament feminitzats, tenen molta bretxa salarial. I això només es pot explicar veient que els mandos, els comandaments, són majoritàriament homes. I no ens quedem aquí. També podem parlar dels discursos d'odi que hi ha actualment. Jo soc de les que pensa que les xarxes socials, la intel·ligència artificial, són eines molt potents i que ens poden fer la vida més entretinguda, més fàcil, o que també són eines que al dia a dia al nostre lloc de treball ens poden ajudar. Però què penseu si us dic que 3 de cada 4 noies menors d'edat ha rebut missatges sexuals a les seves xarxes socials sense voler? Hi ha coses que s'han de continuar lluitant. I això ho podem fer nosaltres amb l'ajuda de tots els agents socials d'aquest país, perquè aquesta lluita no només és de persones d'esquerres, ha de ser de tothom, i això és el que hem d'escoltar, aquests grups d'extrema dreta que creuen que la igualtat és una blasfèmia. Aquest llaç de les persones que no es creuen en el feminisme. La lluita feminista ha de ser liderada per dones, però ha de ser acompanyada per tots vosaltres, els companys. I això és el que jo reivindico també avui. Jo us animo a totes les companyes que sou aquí a la sala també a que mireu al vostre cantó. Trobareu segurament algun company que està lluitant al vostre costat i que es creu que el feminisme no només és cosa de dones. I així ha de ser, companyes i companys. No hem d'escoltar aquests missatges que ens diuen que el feminisme ha arribat massa lluny. No ens hem de callar quan ens diguin que és normal que rebin potser una foto sexual una noia menor d'edat. I també ens hem de creure i treure pit quan nosaltres sabem que som la UGT de Catalunya, qui també lluita pels drets de les dones als centres de treball. Al final, les lluites són persones, igual que les organitzacions. I en aquesta organització tenim una presidenta per primer cop a la història que és dona. I crec que això també s'ha de fer en valor. Tenim una altra companya que també és secretària general d'una altra federació. Tenim un secretari general, tenim secretaris generals que són avui aquí amb nosaltres, tot i les seves complicades agendes, donant costat a aquesta lluita feminista. I això és la UGT. Sou persones. Sou les que acompanyeu a lluitar per aquesta lluita. Sou qui, quan escolteu que la bretxa salarial és mentida, doneu veu als centres de treball perquè les companyes puguin cobrar dignament i tinguin condicions laborals dignes. Al sector de la cura, per exemple. Altament feminitzat. Més del 80% de companyes són les que avui en dia agafen les excedències per cuidar de fills o filles. I això que no us ho discuteixin, és així. I quan us discuteixin això o quan l'extrema dreta vulgui dir-nos que no és així, les estadístiques no enganyen, són números. Hem de revertir això. La corresponsabilitat real és una obligatorietat. Els permisos, l'equiparació dels permisos que s'ha estat lluitant també a nivell estatal ens ha permès reduir això. I hem de continuar per aquesta línia. Jo no m'allargaré gaire més perquè avui tenim un programa molt complet
i sí que vull per això agrair-vos molt la feina que feu. Crec que és important reconèixer que el feminisme i la lluita feminista no és fàcil. Això ho parlava l'altre dia amb una companya que porta molts anys a la casa i que em deia que antigament es va fer molt de rebombori a la casa per les quotes. Mira, companyes i companys, gràcies a aquestes quotes que van aplicar en aquell moment podeu veure com moltes de nosaltres estem als llocs de comandament. Perdoneu, esto es el directo. La feina. I crec que és important recalcar que la UGT també en aquell moment va apostar per això, per aquestes polítiques, i que així ha de continuar sent. No m'allargaré més, sinó que agrair-vos un altre cop la lluita, agrair aquesta negociació de plans d'igualtat que tan difícils ens posa a les empreses a vegades i que portem el llast de tenir que negociar durant 4 anys un plan d'igualtat perquè no som capaços de donar-nos les dades, i dir-vos també que gràcies a vosaltres, a totes i tots vosaltres, hi ha moltes companyes que quan tenen assetjament al seu centre de treball per raó de sexe o sexual tenen un caliu, tenen un acompanyament i tenen una solució al seu problema que tantes nits a vegades a moltes dones li treuen el son. Així que gràcies, continuem la lluita feminista i visca el feminisme i la UGT. Merci. Bé, ara, com hem començat una miqueta tard, ja donaré pas a la companya, i dic companya perquè així ho és, i així la considero, Dolors Bassa i Coll, que avui serà la nostra ponent i que farem una petita entrevista perquè ens expliqui la seva trajectòria i que ens acompanyi en la seva experiència. Endavant, Dolors, merci. Tranquil. Merci, Nora. Bé, s'escolta bé, no? Sí, perfecte. Doncs bé, faré una petita presentació de Dolors, perquè crec que moltes i molts de vosaltres ja la coneixeu, però al final és un goig poder tenir-te aquí amb nosaltres avui i crec que també val la pena una miqueta reconèixer la trajectòria que tens i si hi ha alguna cosa en la que no és això, doncs tu mateixa ho expliques o ho corregeixes. Molt bé. Dolors Bassa és sindicalista, política, psicopedagoga i feminista. Va ser consellera de Treball, Afers Socials i Famílies de la Generalitat de Catalunya entre el 2016 i 2017. Abans, havia treballat molts anys en educació primària i secundària i en la defensa dels drets laborals dins del sindicat UGT. La seva trajectòria política està marcada pel compromís amb la justícia social i les polítiques públiques d'igualtat, així com per la defensa del diàleg social i dels drets de les persones treballadores. També és coneguda per la seva implicació en el món local i en projectes educatius i comunitaris. Gràcies, Dolors, per ser avui aquí amb nosaltres. Gràcies a vosaltres de convidar-me. Al final, quan vam parlar Dolors i jo de com fer aquesta jornada, vam parlar de diferents maneres de fer-la i entre les que vam tractar vam pensar en una entrevista perquè al final creiem que és molt més dinàmic i crec que Dolors, amb tanta experiència que té, doncs en fer-li preguntes ja ens explicarà tot allò que crec que serà molt interessant. Per començar, i parlant també de violència masclista, voldria saber si hi ha hagut alguna experiència en la teva vida política, sindical, social, que fes evident que ser dona canviava la teva manera en què et tractaven o, si no, simplement t'escoltaven. Bé, bon dia a tots i totes i, com he dit abans, gràcies per convidar-me. Em sento com aquella que ve a explicar experiències o batalletes. Per tant, suposo que moltes de les coses que comentaré, algunes de vosaltres les haureu viscut i d'altres us les sentireu reflexades, perquè malgrat, com deia la Ivet al començament, en temes de feminisme hem avançat moltíssim, queda molt per fer i per tant encara hi ha situacions que dius com pot ser que estigui passant això quan ja m'havia passat fa 20 anys o 30 anys. Doncs aquesta pregunta que em feies pel fet de ser dona, doncs sí, jo crec que he patit poques perquè jo venia del món de l'educació, com sabeu en el món educatiu hi ha molta més dona que home,
també es reflexa el que és la societat, perquè a les direccions sempre hi ha més el director que la directora, ara s'ha igualat més, i per tant no ho notava. Però a la que vaig començar a fer alguna cosa, el diferent és quan ho vaig notar. També dic que la meva família era una família matriarcal. Per tant, dins la família també era molt clar que el poder estava amb les dones. Tenia una germana i tenia una mare, per tant, tampoc ho havia notat. Però sí que quan vaig sortir d'aquest cercle més íntim és com ho comences a notar. I el primer que vull dir és que el que me va fer ser feminista va ser el sindicat. Llavors això ho explico sempre. L'empoderament que tenim els delegats i delegades no el té ningú més en el món. I ho dic clarament, perquè és la primera vegada quan entres en el teu centre i et fan delegat i delegada, ets conscient que el que estàs defensant o el que aniràs a defensar no és res teu, però que sí que te repercuteix molt perquè és el teu entorn laboral i per tant és la gent del teu entorn i és la gent que tens cada dia al costat. Per tant, això ho has de defensar per sobre de tot. Però, a més, el ser el sindicat et fa ser crític, perquè, clar, no iràs a una negociació de qualsevol tema del teu entorn laboral i no pensaràs, ostres, ho puc fer més bé, ho podia haver fet més malament, i per tant. I aquests són els principis de qualsevol feminisme. Llavors, què passava? Doncs la primera vegada, per exemple, quan jo era delegada i vaig anar a una reunió al sindicat, els companys, amb tota la bona fe, perquè els companys no ho fan amb mala fe, em van dir, nena, fes-ho bé. En aquell moment no me'n vaig adonar, i això ens ha passat a totes. Aquest nena, ningú se li acudeix amb un home a dir-li, nen, fes-ho bé. Jo tenia 30 anys, no era una nena. Per tant, ja d'inici, nena, fes-ho bé. O, per exemple, quan vaig, el 2008, que el Camil, el secretari general de Girona, va passar a ser secretari general a Catalunya i, per tant, jo vaig... secretari general no, política sindical, a Catalunya, i jo vaig agafar la secretaria general a Girona. La primera reunió que vaig fer amb la patronal, en aquell moment hi havia molt més homes que dones, i vaig entrar en el despatx de la patronal de Girona, resulta que era un empresari que era del meu poble. Per tant, vaig entrar, va entrar tota l'altra gent a nivell institucional i ell el primer que va fer va ser agafar-me, fer-me un petó, com no ho havia fet a ningú més, i em va dir, apa nena, ara ens veurem sovint. Jo ja tenia una edat avançada i en allà em vaig plantar i li vaig dir, escolti, jo vinc institucionalment a representació del sindicat. Per tant, nena, com a molt al carrer en el meu poble, en aquí soc secretària general de la UGT de Girona. Però aquest empoderament, i a veure, hi era un senyor que m'apreciava i cap problema, però aquest empoderament no el tens si abans no has sigut delegada, si abans no has hagut de defensar temes sindicals, si abans no t'has hagut de formar com a persona per poder empoderar-te d'aquesta manera. Per tant, això, moltes més coses i les altres m'han passat a mi o les he vist passar a l'entorn. Per exemple, he vist reunions ja fora del sindicat o també en el sindicat de que una dona no està d'acord, una companya diu, no, és que no estic d'acord, és que això hauria de ser així. Si ho diu el company, li diuen, home, aquest té caràcter, m'ho pensaré. Amb una dona, la resposta d'aquesta és una histèrica. Què diu ara? Per què ara no està d'acord? Què diu? És histèrica quan no et diuen paraules més malsonants, no? Perquè he sentit a dins del sindicat i fora, he sentit dir és una malfollada, és una... Per tant, no que t'ho diguin directament, però sí que es diuen a l'entorn. I això és micromasclismes, que no sé per què es diuen micro, perquè jo sempre dic, no, això és masclisme directament, no és micro, és masclisme directament. I això t'hi trobes. O, per exemple, quan vas en representació institucional del sindicat o d'un partit o d'una entitat, surts a la tele en una entrevista i la gent, els homes, et diuen anaves ben vestida, anaves guapa. Vosaltres heu sentit mai que ho diguin amb un company? De vegades no saben ni què has dit perquè el que han fet és cosificar i, per tant, mirar el cos que tens. Escolta, jo sí que tinc cos, però no sóc una cosa. Per tant, a mi no se me cosifica.
I aquests fets del dia a dia és el que te trobes, siguent dona sense tenir res excepcional. Llavors aprens a defensar-los, de dir, escolti, de què he parlat jo? No ho sé. Doncs un altre dia m'escolti. Llavors això és el que trobo de diferent pel sol fet de ser dona. Que no és poca cosa. Que és molt. No és poca I això cosa. que explico està passant ara també. O sigui, no és una cosa que ens passava abans i dius... O sigui, el que passa és que ara en som conscients i potser tant homes com dones ho vigilem més. Com, per exemple, els piropos, que no es diuen tant com es deien abans, perquè ja es veu que és cosificar a les dones. Però tot i així n'hi ha. Llavors, no és que no s'hagin de dir, és de la manera que es diuen i com es diu. Bé, al final jo em quedaria, a part de tot el que s'ha explicat, la paraula nena. Crec que és un clàssic, que ens diuen com si fossin encara nenes que es tinc que cuidar, exacte, que som inferiors, encara petites, i això encara continua succeint. I amb això, per exemple, que dic de la indumentària, l'altre dia, no fa massa, una alcaldessa que havia agafat possessió del càrrec em va dir, saps què és el que m'han criticat més? Que estrenava vestit i no estrenava sabates. És que és una cosa que és impensable que es pugui dir a un alcalde que el dia que pren possessió no estrena sabates. Doncs amb una dona, mira fins a quin punt et miren, i això estic parlant d'una reunió de fa 5 mesos. O sigui que per tant aquestes coses de dona encara les tenim. I enllaçant una miqueta amb el que has explicat, tot i que el tema de l'alcalde, política, parlant del sindicat, que també has explicat, casuístiques que s'ha viscut dins de la casa, com creus que ha avançat això dins del sindicat, el feminisme, tot i que abans era antigament molt masculinitzat, com creus que s'ha canviat el lideratge femení dins del sindicat? Jo crec que el sindicat ha avançat molt i molt. Mira, la primera de totes és l'exemple que hi ha aquí, que hi ha moltes dones, per tant, i ha avançat amb aquesta paritat. El que explicaves abans de les quotes va ser un trasbals, però quan jo vaig començar al sindicat hi havia 2 coses que ara no hi són, o no hi són tant. Una, hi havia moltes decisions d'executives que es prenien, i ara me'n miro en Camil, perquè en aquell moment era secretari general, que es prenien en espais informals. O sigui, nosaltres teníem fills petits o teníem cures que ells no tenien en aquell moment, llavors es trobaven a la tarda, anaven a un bar, decidien, l'endemà arribaves i deien ja ho vam parlar-ho ahir. No, perdona, la reunió de les 10 del dematí ningú ho va dir. No, és que es va parlar. No. Per tant, i això jo crec que ha canviat molt. Això sí que ara les reunions es fan a dins. L'excusa era que els delegats i delegades estaven treballant i que per tant era el vespre que es podien trobar. Però resulta que qui es trobava era la gent de l'executiva i eren els homes. Per tant, en aquest aspecte jo crec que ara no passa. I un altre era el llenguatge masculinitzat. O sigui, els documents que sortien del sindicat sortien sempre en nom masculí. Si no, busqueu-ho i ho veureu. O sigui, jo he tingut una de les coses d'haver estat sindicalista i de ser sindicalista és que ets molt crítica. I ets molt crítica també amb la teva gestió i amb tot. Llavors, he tingut sempre una obsessió de revisar documents que hem fet o papers que hem fet, encara ara m'emporto les ponències i les llegeixo. Doncs les d'abans, si les busqueu, veureu que el llenguatge és totalment sexista. No hi ha mai. Però és una crítica del sindicat, però també en general. Però en el sindicat això es veia molt i molt. I llavors una altra que era la cultura laboral. Recordo l'any 2007-2008, la UGT vam treure una campanya que es deia Les 6 a casa. Una campanya que era per la conciliació laboral, personal i familiar. I jo, com a secretària general, en aquell moment, el 2008, vaig dir, doncs me'n vaig a voltar tots els polígons de Girona, que era una cosa que també m'agradava molt, el contacte directe. I me'n vaig anar a un polígon que és el de Celrà, que és un polígon que hi ha moltes empreses, i vaig entrar a la primera empresa, que era una empresa de la indústria. I vaig fer una assemblea i vaig explicar
però jo convençudíssima que tothom estaria tan content que portéssim les 6 a casa. I els delegats nostres me van dir, però tu què vols que faci jo les 6 a casa? Què dius? I les hores extres no les cobraré? I què dius? A les 6 a casa? Bueno, va ser... Vaig sortir d'allà encongida. O sigui, aquesta cultura laboral, que jo crec que això ha canviat completament a dins del sindicat, i això ha sigut feina que hem fet des del sindicat. Això s'ha de dir, perquè la gent encara tenia aquella cultura, o per exemple el cobrar de manera que no fos a la nòmina, tant homes com dones. Doncs aquestes cultures les hem canviat la gent que estem en el sindicat. Per tant, les hem canviat tots vosaltres. I arrel d'això que explicaves al centre de treball, que els homes et deien què dius i com cobraré hores extres, parlant de les companyes, com creus que ha canviat això? No només sindicalment, sinó dins els centres de treball encara a les dones, a les treballadores. Les treballadores ha canviat també molt perquè un altre dels aspectes que ha canviat a dins del sindicat i que em descuidava de dir, i això afecta la pregunta que em fas ara, és que a les taules de negociació no hi havia dones. Llavors hi havia discriminacions que jo crec que, sigui per costum, sigui per aquesta cultura laboral que teníem, no es veien. Jo sempre explicava, quan anava a fer les xerrades de la dona, una que vam viure, que era la Braum. La Braum, després ho enllaçarem al que me preguntes. La Braum tenia molts treballadors, em sembla que porta 70 anys ja, per tant és una empresa de molt de temps, i en una negociació, un dia parlant amb delegats i delegades d'allà, deien és que els homes cobren més, però els que negociaven el conveni ens deien no, però és que el que negociem és per tothom, és tot igual, no hi ha cap diferència, per tant tothom ha de cobrar igual. I miràvem salaris i els veiem completament diferents, que els homes eren més que les dones. Fins que un grup de dones, entre ells de les dones de la UGT d'aquí de Catalunya, van veure que hi havia un tema, i era que per poder passar a tenir un càrrec, per poder passar a ser, com es diu, el supervisor, havies de tenir l'FP2 de mecànica. I l'FP2 de mecànica en aquell moment no hi entraven les dones, no podien estudiar-ho. Per tant, aquesta xorrada era una discriminació que feia que les dones cobressin menys. Llavors això jo crec que ha canviat, però no ha canviat tant, perquè fa 15 dies vaig estar parlant amb gent d'Uber, no sé si hi ha algú aquí, i em va explicar que tot i que quan llegeixes tot com funciona el conveni d'Uber, tot és neutre, per tant, no hi ha política ni feminista ni masclista, sempre els homes cobren més que les dones. I em van dir, saps quina és la diferència? Que els plusos són, per exemple, per viatjar de nit. I nosaltres, les conductores, no portem tants viatges a la nit. O l'altre que hem determinat és que nosaltres, les conductores, anem més lentes. Això és veritat perquè volem més seguretat que els homes. I a l'hora de calcular els viatges hem fet menys viatges que ells. I Uber paga per viatges. Llavors aquestes discriminacions que llavors els detectàvem gràcies a dones que varen entrar a les negociacions col·lectives, encara alguna queda que penses, ostres, com pot ser que ara quedi això encara? Per tant, és important que a les taules de negociació col·lectiva hi hagin dones, perquè això són discriminacions que si no, no es veuen. Si tu no les analitzes amb una mirada lila, amb una mirada feminista, no les veus perquè és neutre quan ho llegeixes. Què més ha canviat? Doncs molt, en molts temes. Les dones tenen una seguretat que abans no teníem. Quan una noia jove entra en el món laboral, jo crec que ha de saber 3 coses molt importants. Parlo d'una jove, una dona. Una dona se li hauria d'explicar que existeix la igualtat, però que la igualtat vol dir no només igualtat salarial, sinó també igualtat en els processos. No pot ser que per anar a buscar un lloc de feina et preguntin si quedaràs embarassada o no quedaràs embarassada. No pot ser que et preguntin temes personals. En la selecció de canvis a dins de l'empresa hi ha d'haver transparència salarial.
Això qualsevol noia jove que entra en el món laboral, això se li ha d'explicar. I una segona cosa també molt important és que ha de tenir un entorn segur i que, per tant, qualsevol tema que tingui d'assetjament, de mobbing, s'ha de poder denunciar. I, en conseqüència, que existeixen els sindicats. I ho dic així de trist perquè a vegades vas en llocs de joves i et diuen els sindicats per què serveixen? Doncs servim per això, per explicar què és la igualtat, per explicar què és el que tenen dret a dins de les empreses. I, per tant, això no ha canviat. I això és el que hem d'incidir més. Hem de poder tenir més comunicació amb la gent jove per poder-los explicar aquestes tres idees que són les primordials. La igualtat, que no és només de bretxa salarial, que també, aquesta setmana és el dia de la bretxa, no? I per tant un 17% sortia que hi havia a Catalunya. Hem avançat perquè els anys que jo tenia representació era un 22 i un 23. Llavors hi ha una sociòloga, la Cristina Sánchez, que és la que ha estudiat tema d'aquestes diferències, que ella diu fins a l'any 2150 no arribarem a la igualtat salarial de la manera que va augmentant ara. Per tant, és bestial. Per tant, s'ha de poder denunciar. I això són números, és el que deies tu, Ivet, al començament. Això ho podem denunciar-ho per tot en números, però també hi ha el temes de promoció que dèiem abans. També hi ha el tema de sectorització, en quins sectors estan més feminitzats i quins no estan tan feminitzats i, per tant, quin valor social en dona la societat d'aquells sectors. A l'època del Covid deien canviarem la mentalitat perquè es va veure que eren importants les cures, que eren importants els serveis, però no sé si l'hem canviada, si hem sabut fer aquesta cultura laboral de canvi de mentalitat. En els salaris segur que no, en prestigi no ho sé. Amb el prestigi també ens ha passat sempre. O sigui, les feines més masculinitzades tenen més prestigi que les altres a nivell social. I quan en una feina, en una tasca hi hem entrat directament les dones o massivament, llavors ha perdut el prestigi. I parlo, per exemple, dels mestres. Quan els mestres abans era el senyor mestre, en aquella època que hi havia molts homes i no hi havia dones, quan les dones hem anat en el món de l'educació i hem sigut mestres, doncs ara els mestres no tenen el prestigi que havien tingut anys enrere. I al revés, quan un home ha entrat en un sector molt feminitzat, se li ha donat més prestigi social. Per exemple, amb els cuiners i cuineres. Llavors, la vida, la cuinera era sempre la dona, a la que els homes han entrat en el món de la cuina, que tenim els grans xefs, ja parlem de xef, parlem de cuiners. Llavors, sempre aquest prestigi ha anat envoltada. Per tant, vivim en una societat molt patriarcal i molt masclista i això fa que ens costi. Però jo crec que el sindicat és la clau i és la punta angular per defensar el feminisme amb les joves en el món laboral. Que, de fet, estava pensant jo ara, quan deies dels sectors que no estan reconeguts, parlaríem del sector de les cures, per exemple. Exacte. Sector que les condicions laborals són ínfimes, jo crec que són essencials per l'estat de benestar, per tenir una justícia social també, perquè necessitem d'aquesta ajuda, perquè al final cada cop la població... Per això deia allò del Covid. Amb el Covid tothom va ser molt conscient que es necessitava aquesta... I què ha passat? Clar. Al final és com si no ens reconeixen la tasca que estan fent les persones que ens cuiden, com ens cuidaran bé? També s'ha de cuidar qui ens cuiden, no? I tant, cuidadors. I anant una miqueta més, tornant una miqueta en tu, en el que tu has viscut, creus que t'han demanat més preparació o més justificació de que tu ets capaç pel fet de ser dona de les teves responsabilitats? Directament jo crec que no. El que sí que totes tenim una motxilla de la història de ser dona. I per tant te planteges molt més si ets capaç de fer-ho o no. I això, jo crec que això sí que no és feminisme, sinó que és dona. És la percepció de dona i la història que tenim de que hem estat relegades molt de temps. Això ho vaig veure molt clar
a l'hora de ser consellera, havia de triar directors generals i directores generals. No hi va haver ni un sol home del que els hi vaig dir, en preparació, evidentment, per fer el càrrec, que li vaig dir, escolta'm, t'interessa ser director general? Que em digués que no. I no hi va haver ni una sola dona de totes les que vaig tenir de direccions generals, que era paritari, que em digués que sí a la primera. O sigui, totes, una deia, ostres, m'ho haig de pensar, vols dir que estic preparada? Vols dir que jo dominaré prou aquest tema? Vols dir que seré capaç de ser-hi? I aquest és la motxilla que portem, no? Que quan et dona una responsabilitat, per tant, jo sempre recomano de dir, escolta'm, no és que estiguis preparada, estàs preparadíssima. Per tant, llença-t'hi. Si no te'n surts, sempre ets a temps de tirar enrere. Però el que no pot ser és que les dones, quan tenim l'ocasió d'anar al davant, amb tots els problemes que porta, amb totes les dificultats, encara nosaltres ens sentim culpables de dir, ostres, potser no ho sabré. Vosaltres heu vist mai un home que digui, ostres, no sé si ho sabré fer? Jo mai. Jo mai en cap reunió he trobat un home que em digui, ostres, no sé si ho sabré fer. No, perquè ja donen per suposat que podran, i si no poden, n'hi ha. Jo sempre dic, escolta, floreros tant n'hi ha d'homes com de dones, està claríssim, i d'ineptes i d'incapaços igual. Per tant, som una societat d'un 50 i un 50%. Per què nosaltres tenim aquesta motxilla de dir, ostres, si em costa? A mi també em va passar, jo també cada vegada que he hagut de tenir un càrrec nou, em passa que penses, ostres, no ho sé, i alguna vegada fins i tot algun company m'ho ha fet passar malament, posant treves i penses, ostres, això amb un home no li farien. I això sí que és la diferència, que més que feminisme és el fet de dona, aquesta societat patriarcal que tenim de tant d'anys. Què vols dir quan un company t'ho ha fet passar malament? En el sentit de... T'ha posat més difícil, potser. Sí, de dubtar o de fer... Mira, per exemple, sent secretària general de la UGT, al mateix temps era regidora. Llavors, algun dels delegats em deia no, és que com a regidora no defensaràs el sindicat. Té res a veure. Però com que jo mateixa ja tenia, per exemple, en el meu cas, jo vaig ser delegada a l'escola, jo estava en un centre concertat, i vaig ser delegada primer. I després els companys em van dir que fos la cap d'estudis. I el primer que vaig fer va ser trucar al sindicat. En aquell moment a Girona, dir, escolta, si soc delegada puc ser cap d'estudis? Quan vaig agafar la lliberació i vaig entrar al sindicat, un dia un company em va dir és que no ens havia passat mai, no hi havia cap dona que ens hagués preguntat això, un home no ho hagués preguntat. I quan vaig ser regidora vaig haver de dir, escolta, no, he sigut regidora perquè he volgut estar-hi en política, perquè crec que puc incidir i que estar al sindicat i estar regidora és compatible. I ho vaig demostrar i he defensat sempre que soc sindicalista, hagi tingut el càrrec que hagi tingut, perquè per mi el sindicalisme es porta dins i vol dir aquest empoderament, vol dir aquesta crítica, aquest saber de tenir xarxa, de tenir entorn que no tens si no estàs al sindicat. Aquesta lluita social. Per tant, aquesta lluita social del dia a dia és la que fa que siguis sindicalista. I creus que dins d'aquestes decisions polítiques que vas poder prendre com a regidora, com a consellera, dins d'aquestes decisions que vas prendre, quines diries que van ser molt clarament identificades com a feministes, per donar un canvi al que estaven també patint en aquell moment? De les que jo vaig prendre personalment no ho sé, però sé que te'n puc dir de generals. Per mi el feminisme, ja deia abans, no és ser dona o ser home. Jo conec molts homes molt feministes, conec dones que no són gens feministes. Per tant, el feminisme és voler canviar els rols de poder, voler redistribuir el poder entre tots i totes. Vol dir aconseguir més drets sexuals i més drets del cos. Per tant, tot això, aquest poder més formal, només es pot fer des del poder
que és el poder polític, per dir-ho d'alguna manera, i per tant, per això és important. Per exemple, n'hi ha una que la gent no pensa que sigui una decisió feminista, i jo li veig molt, que és la gratuïtat de l'I2, de l'infantil 2 i de l'infantil 3. Per mi és una política feminista total, perquè el que fa és que les dones puguem conciliar perfectament amb els homes la conciliació laboral, personal i familiar. I que els nens puguin anar a l'escola, siguis de la classe social que sigui. Per mi aquesta és una política feminista molt forta, que no fa masses anys. En el temps que jo hi era, jo opinava que era una política feminista la renda garantida. La renda garantida és un sostre, és un terra social per tothom. L'altra cosa és com s'ha implementat, com s'ha adaptat, que això ho discutiríem si ha anat bé o no, és una altra cosa. Però el moment de tirar-la endavant, per mi era una política feminista, que tant si ets home com si ets dona, si ets família monoparental, si ets família normalitzada o el que sigui, tinguis un terra social en moments de dificultat, per mi és una política feminista perquè permet tirar endavant. La del sí a sí, home, és una política feminista totalment, perquè posa el consentiment per sobre de tot. Per tant, és una política, aquesta sí. I després totes les polítiques que vam desenvolupar a la Generalitat en aquella època i que continuen sent, que són les del CIAT, del CIEM, que són les d'atenció a dones en violència, les d'atenció a nens desemparats, tot això són polítiques feministes. Per tant, n'hi ha moltes legalment de polítiques feministes que no són només dirigides a dones, perquè, per exemple, aquest que deia, la primera que he posat d'exemple, l'infantil gratuït, no és dirigit a dones, sinó que és dirigit ni homes ni dones a tota la societat, però és una política clarament feminista. Clar, al final, això no ho havíem parlat, però sí que a vegades hi ha debats conforme pensen que l'equiparació de permisos entre dones i homes són mesures que no són tot positives cap a nosaltres. Algunes persones pensen que s'ha de negociar des del canvi estructural de visió. Clar, en aquest cas, jo, per exemple, penso una miqueta, crec que la mateixa línia que tu, si des del canvi estructural, que és molt llarg i molt constant i molt difícil, i això necessitem molts anys per poder fer-ho, no es pot arribar, evidentment, més a prop a una corresponsabilitat real o una equiparació, doncs ha de fer polítiques feministes per un altre cantó. Sí, i el que dèiem que no és de dona o d'home, per exemple, els permisos de paternitat intransigibles, per tant, que només siguin d'ells, és una política feminista, perquè és una política que si no, què ens passava? Que tots els permisos que els agafava eren només dones. Llavors aquest va dirigit als homes, però és una política clarament feminista. Al final els obligues a ells també a ser partícip en aquesta corresponsabilitat. Que està clar que hi ha persones, homes, que volen accedir, però potser altres per qüestions laborals tornarien al centre de treball. Exactament. De fet, l'altre dia parlant amb una companya feminista de la Casa Sindicalista de Madrid, que porta moltíssims anys, ella m'ha explicat que quan ella va tenir a llum a la seva filla va estar una setmana a casa només. Una setmana. Això ha sigut un dels grans avenços. Clar, i això va succeir perquè en aquell moment no hi havia un dret social, un dret feminista que protegís la maternitat. Què va passar després? Que quan vam donar els permisos, els homes, com no se l'agafaven, eren les dones les que estaven en biaixos a l'hora de ser seleccionades. Per això penso jo... Per això és important, és com a política feminista, que els permisos siguin obligatoris i intransigibles. Tal qual. I quan parlem per exemple, de feminisme, ara estem parlant del feminisme en moltes vessants, sindical, però jo vull saber les diferències que hi ha de quan parles de feminisme al carrer, quan parlem de feminisme als carrers, a parlar-ho des d'un despatx que tens responsabilitats i tens poder de decisió, també fins on a vegades pots, perquè soc conscient que a vegades no és tan senzill, crec, no? Sí, però són complementaris. O sigui, el feminisme institucional i el feminisme de base han d'existir tots dos. Jo, mira, aquest sempre el comparo amb el sindicalisme, també. O sigui, el sindicalisme hem d'estar al peu de carrer, hem de defensar els drets, però també hem de poder negociar. Per tant, tenim un sindicalisme institucional, unes executives que poden anar a negociar,
i els altres, que som delegats i delegades, que defensem a cada centre. Amb el feminisme de base i l'institucional passa el mateix. L'institucional té el poder formal, perquè pot canviar les lleis. Per tant, és molt important que hi sigui. Ara què passa? Que és molt lent, perquè ha de negociar, ha d'arribar a consensos amb els altres partits, en el Parlament, per poder canviar una llei. El feminisme de base canvia la societat i és més ràpid sense tenir poder. Té el poder social, per tant canvia l'estructura mental de la gent i és ràpid en moments determinats, però en moments claus. Per exemple, si no hi hagués hagut les grans manifestacions feministes quan hi va haver les sentències, per exemple, la manada o aquelles, no hi hagués hagut la llei tot darrere. Per tant, provoca que hi hagi canvis perquè hi ha un feminisme formal. Per tant, jo crec que són com una moneda de doble vessant, no? És les dues cares d'una moneda, tot és feminisme. Quins reptes hi ha? Bé, hi ha el problema que el feminisme institucional pugui quedar estancat i, per tant, sigui un feminisme que ja no avanci més o que es trobi que ja està, que ja han fet totes les lleis. I també pot passar que el feminisme de base o de carrer entri en lluites que el feminisme institucional no hi entra. Entra en lluites de si defensem dones, de si defensem un feminisme interseccional, si qui ha d'entrar-hi a ser feminista, qui és l'entitat que és més feminista. Per tant, aquí també té aquests perills. Per tant, jo crec que són les dues cares d'una moneda i que és important que hi siguin tots dos. Que treballin de manera conjunta. Com és més fàcil treballar? Bé, doncs el mateix que el sindicat. És fàcil sortir a fer una vaga? Doncs no, perquè muntar, que tothom hi sigui, que vagi bé, que és difícil. Ara, és fàcil fer una llei? No, tampoc. Per tant, tot té les seves dificultats i tot. La qüestió és que tinguis la mentalitat, aquella que dèiem en el sindicat sempre, de la mirada de les ulleres liles. O sigui que en cada pas i en cada moment tinguis allò. Tu ets regidora d'urbanisme, doncs tu has de tenir clar que en els carrers han de passar cotxets i que, per tant, aquesta mirada més oberta, més feminista, o has de tenir clar que en llocs molt foscos les dones tindran més por que els homes de passar-hi a la nit. Per tant, has de ser capaç de detectar que allà hi ha d'haver més il·luminació i això només ho pot fer una regidora. Amb les lleis, el que dèiem, la llei del sí és sí va tirar endavant gràcies a que l'altre feminisme va ser al carrer, si no potser hagués tardat més anys. O els permisos de paternitat han tardat molts anys. Europa feia molts anys que deia que havien de ser obligatoris i no s'implementaven a l'estat espanyol. Per tant, és més lent, però sí que una vegada hi és, costa molt que tiri enrere. Amb el feminisme de base hi pot haver més aquests problemes que hi ha de ser, i jo crec que és molt important, que és el primer. Però què penses, això te la pregunto jo com a manera personal, què penses d'aquests biaixos que tenim dins dels discursos feministes? No que hi hagi debat, perquè crec que el debat, com parlaves, és interessant i ha d'haver-ho perquè al final també és la manera d'avançar i de conèixer les realitats que estan canviant constantment, sinó aquests trencaments a vegades dins dels mateixos col·lectius de lluita. Què en penses tu d'això? Perquè al final... Clar, hi ha gent que quan hi som dins ho podem entendre, cosa que jo no comparteixo perquè crec que hem d'anar unides, però externament aquests tipus de biaixos donen discursos com que afavoreixen potser aquests discursos que a vegades tenen en contra del feminisme. Sí, jo crec que ara s'acabaran. O sigui, a veure, quan el feminisme institucional i el feminisme de base han anat conjuntament, que és el que ha passat fins ara, que la gent, o sigui, tots els governs ara tenen, o molts tenen paritat, forces, estan fent lleis feministes, per tant la gent institucional ha entrat en el feminisme, els de base estem més pel debat, si ocupem lloc de les dones, si hi ha d'haver les dones migrants, si no hi ha d'haver, si la llei LGTBI ens treu espai a les dones. Per tant, hem entrat aquí. D'ara endavant, jo crec que canviarà, perquè com que estem sentint tant discurs antifeminista,
ens unirà molt més. Quan l'enemic és comú, ens uneix molt més. Però és normal que hi hagi debat. O sigui, el feminisme ha tingut 4 onades, la història del feminisme, i sempre han sigut diferents, i malgrat tot hem anat avançant. Per tant, hi ha 2 coses. El feminisme ha vingut per quedar-se, per tant, ja poden dir que hem avançat massa com que no hem avançat. El que tenim, ho tenim, i ho hem de defensar amb ungles i dents, i les dones hem vingut per quedar-nos. Per tant, els companys que estan en el poder saben que alguns hauran de fer un pas al costat perquè les dones puguin estar en el poder, perquè fins ara no han tingut el poder. Per tant, aquestes 2 coses jo crec que són rellevants pel feminisme i que això tothom ho té clar. I ara que estem just a la meitat de l'entrevista, ho dic perquè... No esteu molt cansats de sentir-me? Me sento que... Deixa'm beure aigua. Per mi és un goig. I de fet ara el que volia comentar, que parlàvem d'aquesta pregunta que faré jo ara, que és una pregunta que et pot donar molt de sí, aprofita, perquè encara tenim mitja hora per davant i no queden gaires, perquè aquest és un tema que també t'agraeixo, que siguis tan oberta a poder parlar obertament de tot i també agrair-te poder escoltar aquesta perspectiva que jo, per exemple, des de la meva vessant personal no conec tant. I és, quan vas estar a l'etapa penitenciària a Puig de les Basses o a l'altra, jo entenc que vas descobrir realitats de dones que no coneixies i, a més, quina va ser la teva experiència personal? Què vas aprendre sobre la vida i la vulnerabilitat o la solidaritat entre dones durant aquell període? Donant exemples, que això sé que pot donar per molt, sé que ens queda mitja hora i tampoc. Però crec que a mi és un tema que realment em crida moltíssim i estic segura que a moltes i molts de nosaltres també. Aquí puc començar per 2 premisses. Una és que jo del món penitenciari no hi entenia res, no sabia res, de tal manera que sempre faig la broma que quan estava a govern estàs assegut a les executives, allò que veieu, per exemple, el dimarts, la foto aquella que entren els consellers, estàs assegut un al costat de l'altre i al meu costat tenia el que era el conseller de Justícia. Llavors, el president va donant la veu a cada un. Llavors, quan arribava el conseller de Justícia que donava la veu, que el president li havia donat la veu perquè expliqués què havia passat aquella setmana o què hi havia, jo era la que havia de parlar després per explicar els temes de treball i social. Per tant, quan ell començava a parlar, jo desconnectava, perquè ja anava pensant al cap, li diràs primer això, després diràs allò. Per tant, si no sabia res del món penitenciari, amb el temps de govern tampoc vaig aprendre res, perquè era el que menys escoltava de tots quan explicava coses de presons. I jo crec que si preguntes a la població en general què saps del sistema penitenciari, així com tots sabem del sistema educatiu, del sistema de salut i dels altres sistemes, del sistema de presons penitenciari, la majoria no en sabem res. Una aquesta. Per tant, em van entrar en un lloc que no coneixia res, no sabia cap norma, no tenia idea de res. A més, jo entràvem pensant, en el meu cas, que les dones que hi haurien allà eren dones amb delictes molt forts, per tant molt diferents de mi. I te trobes que el que hi ha al teu entorn és 2 coses. Gent, en general, homes i dones, que si te'ls trobessis a la vorera al carrer potser no hi parlaries. Per exemple, ho dic amb el sentit, no sé, que hi pot haver gent amb molts i molts tatuatges. Jo no tinc cap problema amb els tatuatges perquè els meus fills em porten, ja per avançat això, però allò de tota una persona tota tatuada de la baix, doncs a la presó és molt corrent, per tant, clar, penses que no hi parlaria, i allà és un company, i et trobes que allò que havies pensat quan defensaves els drets socials de la gent vulnerable i que ja ho havies vist tot, doncs que a la presó s'agreuja i que la majoria de dones, parlo, que hi ha a la presó no hi haurien de ser perquè hi són per culpa nostra. I ara ho explicaré. El Departament de Justícia diu que hi ha, o sigui, quan calcules tota la població penitenciària, que siguin dones només és un 8%. Per tant, amb aquesta dada, qualsevol de nosaltres que analitzéssim diríem, home, doncs si només és un 8%, aquestes dones tindran avantatge. No? Doncs no.
La presó és com la societat, és classista i no és gens feminista, és masclista. I jo asseguro sempre que les presons són fetes per homes, dirigides per homes i pensades per homes. Llavors, si és un 8%, per exemple, a Catalunya hi ha 3 presons. Són presons que tenen 10 mòduls, per tant, hi pot haver unes 1.000 persones a cada presó perquè el mòdul són de 100 persones. D'aquests mòduls, 8 són d'homes i un és de dones. Per tant, les 30 dones que estan en una presó estan totes en un mòdul. Hagin fet el delicte que hagin fet. Els homes se'ls separa. Els que tenen delictes econòmics van a un costat, els que tenen delictes, no sé, de sang en un altre, una mica hi ha aquesta separació. O conductes difícils, amb les dones no. Per tant, ja és la primera discriminació. Som un 8%, per tant, som menys que els homes, llavors consideren que han d'anar totes juntes perquè, clar, com que són poques, no es poden separar. Ja dius, home, si n'hi ha una, té un problema. La gran majoria hi són per delictes, que han acabat fent el delicte, però perquè tenen patologies duals, és a dir, o temes de drogadicció, tant de droga com d'alcohol. I per tant això els ha comportat a fer un delicte. I la segona part, de fet, el Departament de Justícia diu que 6 de cada 10 dones han patit violència abans d'entrar a la presó. Per tant, les altres són que s'han defensat d'una violència masclista. Hi ha de tot, però ho faig així. Per tant, això ja te trenca els esquemes, perquè dius, ostres, jo em pensava que serien lladres i a dins la presó resulta que com que estem totes 30 juntes 24 hores del dia i acabes sent companyes. No es parla del delicte, per tant aprens a separar el que és el delicte del que és la persona, que és una cosa molt important que llavors et serveix, com a mi m'ha servit, com he sortit de la presó, perquè a vegades fas l'estereotip de dir aquesta persona ha robat. Doncs ho tens separat totalment a l'estar allà dintre i t'aporta a que són pensades per home per moltes coses. Al principi jo vaig entrar i estava desorientada de tot, com us deia, no coneixia ningú i així, i vaig descobrir el que era la solidaritat, aquesta cooperació que tenim les dones. Al cap de 3 dies d'estar a la presó, ara us explicaré 4 anècdotes, que com a mínim us despertaré una mica, perquè jo crec que ja és... Al cap de 3 o 4 dies d'estar a la presó, jo estava, ja us ho podeu imaginar, com si entréssiu vosaltres, deixada. I me venen un grup de dones a Madrid, se m'acosten i me diuen, oye, Dolors, estàs presa, no estàs muerta. O sigui, el primer que em van dir, aquí estamos presas, pero no muertas, así que venga, a pintarse, a liquidarse, me deien, i ala. Doncs això, que és una tonteria, això fa que penses, ostres, sí que és veritat, no cal que estiguis decaiguda perquè has de viure les 24 hores aquí. Per tant, aquesta solidaritat hi és en tot moment. Però per l'altra banda també hi ha l'altra part que no, perquè si tu vius amb gent que ha sigut violenta, vol dir que la tens al costat sempre i que per tant també serà violenta en un moment determinat, que als homes això no els hi passa. Per tant, per això dic que són pensades. Quina altra cosa hi havia que fos pensat per homes o per dones? A la presó hi ha la botigueta, que tu pots anar a comprar, per això dic que també és classista, perquè qui no té diners no es pot anar a comprar res, tu tens molt poca quantitat de diners per la setmana per gastar, que és el peculio, i hi ha un economato, que és allà on tu pots anar-ho a comprar. Per tant, és classista perquè no tothom hi pot anar. A Madrid, per exemple, el que fèiem, com que la presó era només de dones, a Madrid, perquè a Madrid sí que n'hi ha una de dones, que és l'única que hi ha a tot Espanya, el que fèiem era intercanviar tasques. Tu me vens a rentar el cap i jo t'iré a comprar un xampú. I llavors, entre nosaltres intercanviar. A Catalunya això està prohibit, no es podia fer. A Catalunya amb aquestes és una altra norma, per tant no es podia fer. Per tant, trobaves alguna que no podia anar per res a l'economato. Llavors,
sempre li regales alguna cosa. Per tant, aquí també hi havia l'altra part de solidaritat. Però què hi havia de què són pensades per home? Que a l'Economato no hi havia coses de dona. Nosaltres vam passar de Madrid a arribar a Catalunya, per exemple, a Madrid, això que us deia, que et diuen oye, que no estàs muerta, estàs presa, i venen pintallavis d'aquests de 2 euros, però com a mínim fas una mica més de bona cara. A Catalunya no existien. Per què? I quan vam preguntar amb aquesta vena sindicalista, dir, escolta, reclamem per què no n'hi ha. La resposta era tan simple, és que no té demanda. Clar, si només som un 8%, només som 30 dones i les altres són 920, per què ha de tenir demanda els pintallavis? Doncs no. O, per exemple, un altre fet, en els economatos, la llei dels economatos, o la llei de les presons, diu que l'economato, el preu, és el preu que hi ha a les botigues del costat de les presons. Quan nosaltres estàvem a Madrid, l'economato era baratíssim. També és a dir que a Madrid vaig tenir molt de sort dels companys de l'UGT de la presó de Madrid, perquè els funcionaris que eren de l'UGT intentaven... O sigui, l'UGT som una comunitat i, per tant, som UGT, som UGTistes. I ells em deien, tu, jo no comprenc per què estàs aquí, jo no entenc què vas fer, però tu ets UGTista i, per tant, ets dels meus. I això és també solidaritat entre un funcionari i una presa, que és important. El preu és el de les botigues de l'entorn. Llavors, a Madrid era molt barat. Quan vam arribar a Catalunya, tant la Carme com jo, vam dir, ostres, és que els preus són molt cars a l'Economato. El mateix que jo comprava un xampú d'1 euro, aquí em costa 2 euros. Vam cridar la gent de la presó i els vam dir, escolta, per què és aquest preu? No, és que el preu són els de les botigues més properes. Què passa a Catalunya? Que les presons estan a les afores de la ciutat. Quina és la botiga més propera que hi ha? Les gasolineres. Llavors, als economatos el preu era de les gasolineres. I aquestes coses, clar, ho veus si has negociat, si no, no te n'adonis. Vàrem aconseguir que ho canviessin. O, per exemple, una altra cosa per dir-vos de lluita feminista dintre la presó. Arribo a la presó de Figueres, a Puig de les Basses, que deies, i hi ha una piscina petita al mig del pati que serveix per fer teràpia. La gent que està molt nerviosa o així, tu vas a la piscina, per tant, tenies la possibilitat d'apuntar-te a un curs de natació que volia dir entrar a l'aigua, per exemple, si la natació és de 9 a 10, entres a l'aigua a les 9 i no pots parar de nedar fins a les 10, perquè és per fer exercici. O sigui, no és... Quan jo explico... A vegades la gent me diu, no, home, és que hi havia piscina. No era una piscina per anar a parar el sol i estar allà, Era una piscina que hi anaves una hora, però anava molt bé, perquè, clar, imagineu-vos a 24 hores del dia sense fer absolutament res, doncs si una hora podies anar a la piscina, trebies l'energia i era fer un esport important. Doncs al cap d'un temps de sèrie, venen les companyes i diu, oye, Dolors, es que tenemos que protestar, ¿qué pasa? Y diu, ¿por qué los hombres van 3 horas a la semana a la piscina y nosotros solo una? Diu, no sé, és veritat. Vam mirar-ho i vam dir, ostres, sí, per què? Bueno, la influència d'això, cridem al director i li diguem, escolta, i diu, sí, és molt fàcil, perquè d'homes n'hi ha molts. Bueno, n'hi ha molts, però si jo és la mateixa persona que hi va 3 hores i la dona només hi va 1 hora, què té a veure que hi hagi molts homes? És una discriminació total. O sigui, la mentalitat del que va fer la presó va dir, bueno, com que hi haurà més homes, donarem 3 hores. Però el curs pels homes era 3 hores a la setmana, per les dones només 1 hora. Això també ho vam aconseguir canviar fent assemblees, evidentment, en el grup i, per tant, puguem protestar i canviar-ho. Coses que et trobes a la presó, alguna cosa divertida de ser sindicalista, per exemple. Quan vaig arribar a la presó de Figueres, comences a enraonar amb totes i totes, el que deia, el delicte no l'expliquen, però sí que 24 hores dona per anar explicant temes. I hi havia una noia romanesa que ens van fer amigues, enraonant i així, i me diu, ¿tú dónde trabajabas? Yo tal lloc. ¿Y tú? Y diu, yo trabajo en el metro de Barcelona. Hombre,
Doncs el metro, a més hi havia hagut les negociacions dels convenis del metro, per tant, no, està bé. ¿Y dónde del metro? Y diu, cerca de Plaça de Catalunya i Urquinaona, aquella parte. I jo amb la mentalitat del sindicat li pregunto, ¿pero trabajas en vías abajo o en los despachos? Pensant, al meu cap allò que fem, no? Els convenis, que això. Diu, coño, limpiando, pero limpiando bolsos. Per tant, també et trobes situacions d'aquestes. I d'altres que no són de riure, sinó que eren molt sèries, per exemple, de preguntar a alguna per què vas fer aquest delicte, quan feia temps que hi eres, i la resposta era o presa o muerta. Aquesta també era una resposta molt corrent amb dones que havien fet algun tema de delicte o així. Sí. Més temes, no sé, la Carme, per exemple, es va trobar que quan va anar a la seva presó estava prohibit el secador. I van dir, bueno, per què ha de ser prohibit un secador? Diu, és que no s'ha plantejat mai que a les presons hi pugui haver secadors. Home, però si hi ha un mòdul de dones, de 30 dones, no totes portem el cabell curt. A Figueres n'hi havia, podies tenir el... No totes portem el cabell curt, per tant, necessitem un secador. No n'hi ha hagut mai, no n'hi ha hagut mai, però si hi ha 30 dones hi pot haver secador. Llavors, vam haver de reivindicar moltes coses d'aquestes, feministes, de dir per què no s'havien pensat abans. O sigui, ningú havia pensat que això es podia canviar del moment que varen idear la presó. Clar, que al final semblen coses molt simples, molt fàcils de solucionar, però el tema del assecador, per exemple, no conec un hotel, per exemple, un hostal que tu vagis i no tinguis per poder assecar-te el cabell. I no hi vius allà, vull dir, imagina't visquent 24 hores a un lloc o estar 24 hores a un lloc que no tinguis ni per... És que a les presons també s'ha de dir que hi ha moltes normes absurdes, però jo sempre dic, és com la societat, que és classista i masclista, l'altra. Normes absurdes com, per exemple, se puede jugar a cartas durante la semana, pero los fines de semana no. ¿Y por qué? Porque lo dice el reglamento. Vale. O sigui, cada presó té el seu reglament intern i llavors passa el reglament d'anys a anys. Llavors, quan tu preguntes, diu, bueno, és que anys enrere hi va haver una baralla un cap de setmana. Bueno. O, per exemple, una altra que també vam aconseguir canviar la presó de Figueres, i era que hi ha una sala d'actes i venia gent a fer algun acte. Doncs quan entraves allà, els homes a davant, les dones a darrere. De dones que anéssim a la sala d'actes devíem ser 10. Les dones a darrere. Home, però si no veig res, per què has de ser sempre a darrere? Perquè la vigilància és millor. Per què la vigilància és millor? Però no és que t'ho digués el funcionari, ho deia la norma de la presó. O sigui, la vigilància es veu que és més fàcil si ets a darrere que pas si ets a davant. Llavors, coses d'aquestes que dius, bueno, han sigut pensades en un moment donat de la història amb una actitud patriarcal, masclista, que no ha fet que evolucionin. Llavors aquestes coses és el que vam aconseguir anar canviant a mida d'anar reivindicant. Clar, tu creus que tenir aquesta mirada femenina en tot moment, més que femenina, lila, no? Feminista, que ja dic, que no sigui ni home ni dona, sinó la mirada aquesta lila de dir, ostres, hi ha coses que no tenen per què ser aquí. I aquestes coses no les veus si no ets sindicalista. Clar, i a més, seria una miqueta el tema d'actualitzar, potser les bases de la presó que potser s'han anat quedant, no? En perspectiva feminista, vull dir, o en general. S'ha de revisar tot, però això t'hi trobaràs també amb empreses i amb llocs, el que explicava abans de l'Uber, per exemple, és nou, és una empresa nova i que bé s'ha revisat tot. El que passa que fins que algú no reivindica des de dintre és difícil canviar-ho. Ostres, hi ha tantes preguntes que et faria, Dolors, perquè és molt complicat. Clar, de presó és que és molt complicat, perquè hi ha molt... A mi em deien, per exemple, quines relacions tens amb els funcionaris? Bé, doncs els mateixos que tens amb la gent del carrer. En trobes de molt macos i en trobes que no, per tant, són funcionaris, és
treballadors normals i corrents, i amb les preses igual. Hi ha tot tipus de preses, hi ha de tot. I ara, tornant una miqueta a l'àmbit laboral, que al final no l'hem deixat, perquè també a la presó hi ha persones treballadores, que com deies hi havia gent de la UGT, però quan tornem al mercat laboral, i que abans ho has situat una mica, però potser inserint una miqueta més, quan parlem de la gent jove, de les dones joves, de les joves que entren a treballar, si poguessis dir-li quin dret creus que seria més important que coneixés aquesta noia jove que entra a treballar per poder també protegir-se una miqueta del sistema que encara avui en dia, com hem parlat, és patriarcal i que encara per això encara estem nosaltres des del centre de treball lluitant dia rere dia perquè la igualtat real encara no existeix. Jo és el que he comentat abans. Jo crec que són 3 coses importants de qualsevol jove que entra en el mercat laboral. Una, que ha de conèixer els sindicats, que ha de conèixer que els sindicats lluitem per la defensa i que per tant l'ajudarem en tot moment, que això no sempre ho saben. Abans, jo recordo anys enrere que anàvem als instituts a explicar què fèiem els sindicats i per què servien. Cada vegada la idea, la concepció del que fem els sindicats, si no és que hi ha un comitè fort o uns delegats molt actius, l'altra gent no ho sap. O si tu vas pel carrer i diu, no, sindicalista, què vol dir? Una aquesta. I les altres dues, que jo crec que és la que han de saber, és el tema de la igualtat. Que la igualtat, que vol dir el que comentàvem abans, que ha de tenir dret a la transparència dels salaris, que no pot ser que ell hagi de cobrar menys que un home, per tant, amb el tema salarial, amb el tema de promoció, amb el tema d'accés als llocs de treball, amb el tema de bretxa en tots els sentits. Per tant, la igualtat i l'altra, que l'entorn ha de ser segur. Aquestes 3 coses jo crec que són primordials per explicar a tots els joves que entren en el món laboral. Són els 3 pilars que fonamenten que la relació laboral serà segura i serà tranquil·la. Clar, jo, per exemple, m'estic recordant ara quan jo vaig començar a estudiar a la universitat, tenia 18 anys, però recent fets. A la primera entrevista de feina que la segona entrevista de feina que em van fer, perquè la primera va ser d'això que treballaves quan temporades d'hivern i tal, em van preguntar si el meu estat civil i si tenia perspectiva de ser mare. Clar, això, quan jo tenia 18 anys i estava estudiant en aquell moment i tal, ho vaig veure estrany, però crec que també és important que la gent jove que ho sàpiga, que això no es pot fer. Que tu pots contestar i dir, escolta, no n'has de fer res, tot i que com busques feina, clar, és complicat. I això també és, com ho deies, és feina de nosaltres, els sindicats, fer aquesta feina estructural de que no es puguin, quan fa selecció i promoció, hi ha preguntes que ja no es fan i jo crec que això ha canviat, per exemple. De fet, això ho hem canviat els sindicalistes. Jo crec que això ha canviat. Les bases, per exemple, tu no veus escrit enlloc que hi hagi diferència per dona, per home. Ara, la discriminació directa pràcticament s'ha abolit. El que queda és aquesta indirecta que no es veu. Exacte. I ja per acabar, i crec que aquesta és molt potent i vull escoltar aviam que ens comparteixes, quina creus que serà la gran batalla feminista laboral i social dels pròxims 10 anys? Aquesta és molt complicada. És molt. Aquesta és molt complicada. Jo crec que primera, hem avançat molt legalment, però no hem avançat realment. Per tant, la primera batalla serà mantenir el que hem avançat legalment, que no vagi enrere, per tant, està molt alerta d'aquest feminisme institucional, que no ens reculi res, i l'altre, que tot el que hem avançat s'apliqui. I que, per tant, no hi hagi reculada. I la segona, que per mi és molt important, és la de la intel·ligència artificial. La intel·ligència artificial hem de buscar maneres que hi hagi auditories a la intel·ligència artificial. Els algoritmes no són neutres i us ho demostraré avui mateix. Jo he posat aquest dematí a la intel·ligència artificial que me digués noms de sindicalistes. Jo no he posat si homes ni dones. I a dintre meu he pensat, sortirà la Isabel, dintre meu pensant la Isabel Vilà, la primera sindicalista catalana del 1870,
i que per tant, que més s'ha fet teatre, sortirà la Campo Amor, sortirà la Federica Montseny, d'aquestes, i de fora durà sortir la Luxemburg, poder l'Àngela Davis, que també tenia algun punt de laboral, així. Doncs us llegeixo. Diu, aquí tens una selecció de sindicalistes destacades del segle XIX i del XX, internacional i de l'àmbit hispànic i català. Per tant, he pensat, fantàstic. Segle XIX, Robert Owen, precursor del cooperativisme. Ferdinand Lassalle, impulsor del moviment obrer alemany. Samuel Gompers, fundador de l'American Federation of Labor. I Anselmo Lorenzo, figura clau de l'anarcosindicalisme a Espanya. Segle XX internacionals. Eugene Debs, Walter Reuther, Lex Walesa i Luigi Longo. I d'Espanya i Catalunya, Salvador Seguí, el noi del sucre, Àngel Pestanya, dirigent destacat de la CNT, Francisco Largo Caballero, sindicalista de la UGT i president del govern republicà, i Marcelino Camacho, fundador de Comissiones Obreras. Això és la intel·ligència artificial que tenim ara si posem busca'ns a sindicalistes. Per tant, vol dir que els algoritmes que tenim a la intel·ligència artificial no són neutres i, per tant, això ho hem de vigilar perquè donen peu a que continuïn amb la societat aquesta patriarcal. Per tant, primer, que hi hagi auditories dels algoritmes i del que es posa. Segon, tema teletreball. Tema teletreball és un altre dels temes que també... Per què? Perquè ajuda a la conciliació laboral familiar i poquíssims. I l'altre repte és que els plans d'igualtat, que hem avançat moltíssim, jo abans comentava l'Òscar, quants n'hi ha ara plans d'igualtat? Ara no ho sé, però als anys 90 varen fer com un estudi a Girona de plans d'igualtat de les empreses. Amb un acord d'aquests que fèiem al sindicat, amb altres institucions, a veure més o menys quan n'hi havia. Ahir ho vaig buscar, sabeu quants n'hi havia? 12, als anys 90. Els anys que jo era consellera, hi havien avançat molts més, però a Girona n'hi havia 275, perquè jo sempre tenia la mirada a Girona. Ara segur que n'hi ha molts més, però és veritat que quan ITFO fa 2 anys va fer l'estudi dels plans d'igualtat, molts hi són perquè és obligatori, perquè hi ha molts treballadors, però estan en el calaix. Per tant, aquesta és una feina del feminisme, perquè el plans d'igualtat també és l'altre gran guany de la societat en el món laboral. I per tant, aquest no és que no l'hàgim de deixar perdre, aquest sí que l'hem de fer que avanci. Per tant, aquest també és un altre punt important. I l'altre és el de la conciliació, que va lligat amb això dels plans laborals. Totalment. Jo crec que aquests són els 4 puntals del feminisme del futur. Mantenir, fer guanys nous, encara que legalment n'hi hagin pocs, i després destruir, tenir una millor comunicació cap als joves i destruir aquests també, que també té a veure amb la intel·ligència artificial, aquest discurs viral que hi ha antifeminista. I descobrir la millor manera és fer-ho amb dades. El que has fet tu al començament d'aquesta entrevista, quan has donat la benvinguda posant dades de quines són els permisos de maternitat i paternitat que hi ha, de quina bretxa tenim, de què és el que està passant, com és l'ocupació, què hi ha d'atur, quins hi ha amb la vessant homes, dones, tot això que amb dades puguis revertir aquest discurs antifeminista. Per tant, jo crec que els reptes són aquests, els més importants. Jo crec que al final poca cosa més a dir, potser també l'educació, no? A més, tenint-te tu com a psicopegador de part de l'educació i tal, jo crec que també aquesta vessant de continuar lluitant des de l'educació, d'aquest canvi estructural que tenim. Sí, jo crec que aquest també és molt important, perquè el que diuen ara és que en els instituts els joves són molt menys feministes que abans. Però jo crec que aquest no és un problema de l'educació, sinó que és de mala comunicació.
Hem d'aconseguir explicar el feminisme d'una manera incloent. Hem d'aconseguir explicar que arribi a tothom i que no vegin com un apartat de la vida, sinó que ser feminista vol dir tenir la mirada lila en tot moment, siguis allà on siguis i com siguis, i tant si ets home com dona, perquè com he dit al principi, jo he conegut molts homes molt feministes i dones que busquen el poder per no ser feministes. Per tant, no té res a veure el feminisme amb ser home o ser dona. I aquest és el que us volia deixar com a final. Doncs moltíssimes gràcies, Dolors. Tot teu. De fet, dona goig escoltar també l'experiència, a vegades ho parlem amb els companys, l'experiència és un punt, és un grau, i crec que tens una vida molt extensa per poder explicar-nos tot això. Abans de marxar, Dolors, no sabia si fer-ho des d'aquí o fer-ho des de l'Atril, i jo crec que estem en confiança per poder fer... L'any passat... No m'espantis ara. No, dona, estàs en confiança. L'any passat vam fer la primera entrega de premis, la primera edició dels Premis La Revolta Feminista, i jo crec, i m'agradaria, i crec que serà així, que això es constituï com una part de l'UGT de Catalunya, perquè al final crec que hi ha moltes dones, tant de la casa, que forma part de la casa com podria ser tu, com dones de fora, que han lluitat pels drets de les dones, i crec que això també és un goig poder reconèixer des d'un premi de la casa. I avui donarem la segona edició del premi i, Dolors, ja ho havíem comentat, però dir-te i dir també als companys i companyes que no ho saben, que aquest premi aquest any s'ho donarem a la companya Dolors Bassa i crec que està més que justificat. Moltes gràcies. Moltes gràcies a tu, guapa. Mira, ara porten les companyes. Moltes gràcies. Com no poden faltar flors. I mira, l'ensenyarem, perquè l'any passat passa que em dona una cosa que es caigui. Oh, que bonic. Per tu, Dolors. Molt maco. Oh, que bé. Moltíssimes gràcies per tot i per tota la teva experiència també en lluita sindical. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies. Espero que t'agradi. És molt xulo. Moltíssim. Espera, que recollim això. Gràcies a tots i totes. T'ajudo? No, ja està. Compte no caiguis. Epa. Doncs, no sé si m'escolta, sí. Bé, després d'aquesta entrevista que crec que ha sigut molt enriquidora per tothom, ja donar pas a les companyes i companys de les diferents federacions i organismes de la UGT de Catalunya, que també crec que és important que elles i el company de Balot o la companya de Balot representin en les seves paraules els seus col·lectius, els seus sectors i la seva realitat també com a organismes que vivim. Donaré pas un per un, si us sembla, i aneu pujant i quan acabeu que pugi la següent persona. Donem pas, en primer lloc, a la Betty Costa, companya de la FSMC. Merci, Betty. Bé, benvinguts i benvingudes a totes i tots. Avui ens tornem a trobar en aquesta sala per reivindicar el 8 de març. Ens trobem en aquesta sala que ha escoltat 1000 històries, 1000 lluites i 1000 reivindicacions. Una sala on s'han decidit amb força i unió com encarar totes les lluites necessàries per aconseguir viure en una societat justa. I potser també en aquesta sala és on es va decidir la nostra organització que per tenir una societat justa era necessari que fos igualitària. I potser va ser així que van decidir que les dones podien formar part de l'organització sindical ocupant càrrecs de responsabilitat igual que els nostres companys. Perquè, com en tots els aspectes de la societat, les dones hem tingut que lluitar per poder posicionar-nos al costat dels homes. I ho hem fet. Ho hem fet en pas ferm. I no hem estat soles, perquè ells han caminat al nostre costat. M'heu sentit dir més d'un cop que m'agradaria no haver de celebrar mai el 8 de març, perquè això voldria dir que ja vivim en una societat justa, equitativa i igualitària. Però ara mateix crec que ens caldran molts 8 de març, 22 de febrer i, per desgràcia, 25 de novembre. I amb això només vull animar-vos a estar alerta, a no baixar la guàrdia,
empoderar-nos més que mai, perquè la dreta i l'extrema dreta estan a la cantonada. I sabeu què passa quan puja l'extrema dreta? Que treuen drets aconseguits, i que les dones tornem a estar en el seu punt de mira. Només cal escoltar les últimes paraules, o diverses paraules, que sentim. Quiero libertad contra este feminismo que nos quiere oprimir. O la ley de la violencia de género busca la guerra de sexos i criminalitzar a los hombres. Són gent de les cavernes que ens volen tornar a les cavernes i no ho podem permetre, no els podem deixar passar i la UGT està preparada per no fer un pas enrere en els drets de les dones, en la igualtat i en l'equitat. I la FESMC ho té clar, només sí és sí. I també té clar que lluitarem contra el feixisme i lluitarem totes i tots junts en contra del feixisme que ens vol oprimir. No hem arribat on som per ser el sexe dèbil, hem arribat on som perquè hem cregut en la justícia social i no hem fet marxa enrere, perquè abans que nosaltres ja hi havia les nostres besàvies, les nostres àvies, les nostres mares. I ara haurem d'educar, com bé ha dit la Dolors, a les noves generacions perquè entri qui entri al govern no hagin de lluitar més pel que ja és seu. Visca la UGT feminista. Merci, guapa, molt bé. Ara pujarà la companya Susana Fructuoso de la FICA. Hola a tots els companys i companyes. Un altre any aquí celebrant el 8M, que algun dia suposo que s'acabarà perquè s'haurà acabat totes les diferències que n'hi ha. Què hem de dir? Jo no diré cap discurs perquè no és el meu. Les companyes parlen molt millor que jo per fer els discursos i jo parlaré de la meva de la FICA, que com tothom sap que la indústria és un dels llocs més masculinitzats que n'hi ha. Però què hem de dir? Nosaltres a nivell sindical què he de dir? Nosaltres tenim una secretària general. Més imatge de feminisme no pot ser. I nosaltres crec molt en els plans d'igualtat, que és una cosa que és una eina que ens han donat molt important, però les empreses no hi creuen. No hi creuen. La majoria d'empreses ho estan fent perquè els donen un segell i els permet concursar i els permet fer moltes coses, però realment no creuen. I hem d'estar lluitant perquè això ens dona molt de poder, perquè tenir una informació que no havíem tingut mai, com són els salaris dels companys i les companyes, per veure aquestes bretxes que realment existeixen amb motius i sense motius. El que han dit la companya Dolors Bassa té raó. Escolta, hi ha una perspectiva de gènere que no existeix enlloc i hem d'anar insistint en el tema de la salut, en el tema de l'educació, perquè les dones s'incorporin a la indústria, que sempre ha sigut un tema molt delicat. Sempre els homes, hi ha unes feines que són pels homes i unes feines que són per les dones, i això hem d'acabar. I en els col·legis i a tot arreu és on hem d'incidir amb això. El tema de la violència de gènere, què hem de dir? En contra, com sempre estarem en contra de qualsevol tipus de violència, ni de gènere ni de res. Les coses no se solucionen amb violència mai. I, escolta, i ja està. Nosaltres seguirem treballant. Què hem de dir? A veure, aquí a la meva federació, a més, tenim tota mena de treballs molt masculinitzats i tenim el tema del camp, que què hem de dir? Allà tenim tot. Violència de gènere, bretxes, però maltractament, tenim racisme, feixisme, racisme, tenim de tot. I nosaltres estem lluitant molt per acabar amb això. I, la FICA també, feminista per sempre. Molt bé. Companya Montse Inglés, de Serveis Públics. Bé, companyes, companys, aquest 8 de març, des de la UGT Serveis Públics, alcem la veu per posar al centre el sindicalisme feminista com a eina imprescindible per defensar drets i obrir camí cap a condicions de vida i de treball dignes. Vivim temps complexos a escala internacional, estatal i local. Veiem retrocessos de drets laborals, socials i humans. S'estan retallant recursos,
privatitzant serveis essencials i debilitant acords internacionals que protegeixen la igualtat, la justícia social i la pau. I quan es retallen serveis públics, qui ho pateix més? Qui són els que pateixen més? Bé, doncs les dones, les persones migrants i les persones en situació de vulnerabilitat. Com a treballadors i treballadors dels serveis públics, sabem que darrere de cada retallada hi ha desigualtats que s'enxamplen. Per això diem clarament que uns serveis públics forts són el millor antídot contra la desigualtat. Reafirmem el nostre compromís amb els drets humans com a marc irrenunciable. No podem permetre que cap treballadora ni cap persona quedi fora de la protecció i la solidaritat. Els drets de les dones són drets humans i són essencials pel desenvolupament democràtic de la nostra societat. Gràcies a dècades de lluita sindical i feminista, hem avançat en igualtat salarial, permisos de corresponsabilitat, protocols contra l'assetjament i reconeixement del treball de cures. Però no n'hi ha prou. El sindicalisme feminista no només defensa el que hem conquerit, lluiten per ampliar-lo i blindar-lo davant de qualsevol retrocés. Hem d'acabar amb la divisió sexual del treball, amb la precarietat, amb la parcialitat no desitjada i amb la bretxa salarial. Hem d'ampliar de manera real i efectiva els plans d'igualtat, amb negociació col·lectiva, amb perspectiva de gènere, seguiment, transparència i sancions quan calguin. Sense recursos i sense voluntat política, la igualtat no és només que un discurs. Denunciem totes les formes de violència masclistes i exigim mesures urgents per garantir vides lliures de violència. Defensem també el dret a migrar de manera segura i en plenitud dels drets laborals i socials i reafirmem el nostre compromís amb la pau, perquè no hi ha justícia social possible en contextos de guerra i repressió. Finalment, reivindiquem serveis públics de qualitat, sanitat, educació, cures, serveis socials i un sistema de protecció social digne i democràtic real. El desenvolupament ha d'estar al servei de les persones, mai del benefici privat, perquè serveis públics forts no hi ha igualtat real i sense igualtat real no hi ha democràcia. Aquest 8 de març diem alt i fort, les dones obrim camí en els serveis públics i el sindicalisme feminista és la força col·lectiva que garanteix igualtat, justícia, solidaritat i futur. Moltes gràcies. Bé, ara donem lloc a les companyes d'Amic perquè puguin pujar. Eva Jardo, endavant, merci. Bon dia a tots i a totes. Començaré avui aquesta intervenció com cada 8 de març. I és que ho he fet sempre de la mateixa manera. Tant de bo que no hi hagués un 8 de març. Tant de bo que les dones i homes lluitessin sempre per als mateixos drets, però de forma unida. Però aquesta vegada, a més, he de posar-li una altra mirada, i és la mirada de les dones migrades. No hem vingut avui només a posar paraules, hem vingut a posar mirades, noms i vides, allò que les travessa per complet, allò que massa sovint es converteix en només una estadística. Parlem de dones que van creuar fronteres amb il·lusió i amb esperança. I aquí, a Catalunya, s'han trobat amb un mercat laboral que les minora i les penalitza. Són dones que treballen als sectors que són fonamentals per al sosteniment de la nostra vida. La llar, l'atenció, les cures, la neteja, en definitiva, els serveis. Sectors que, com s'han dit al llarg d'aquest dematí, són molt feminitzats, precaritzats, on les condicions laborals són
o s'han convertit massa sovint en una forma de violència quotidiana. Les dades ho confirmen, ho veiem aquests dies amb el Dia de la Bretxa Salarial. Les dones a Catalunya, el salari brut anual dels homes és al voltant dels 30.000 euros. El de les dones, aquí, les nacionalitzades, és al voltant dels 27.800 i el de les dones estrangeres a un cau més. Estem parlant del voltant de 22.000 euros. Això suposa, i això vol dir, que el salari de les dones migrades és només el 75% del salari mitjà. Aquesta no és una desigualtat casual, és una desigualtat estructural. Gran part d'aquestes dones treballen aquestes feines elementals i a la vegada fonamentals. De fet, el 70% de les ocupacions en aquests sectors són feines marcades per una alta temporalitat i per jornades parcials imposades i fins i tot jornades d'hores, simplement hores. I en el treball de la llar i de les cures, el 88,3% són dones. I hem de dir que 2 de cada 5 treballen en la informalitat, que per dir-lo ben clarament hem de dir sense contracte, i això vol dir sense drets. Això significa treballar sense seguretat, sense protecció social i moltes vegades, com a conseqüència, sense veu. Però la precarietat no és només un problema econòmic, és també violència, i violència estructural. És violència quan una dona pateix violència masclista i no pot denunciar perquè depèn del seu cap, del seu salari, del seu estatus administratiu. Les dones migrades pateixen violència de gènere amb més vulnerabilitat i menys protecció. Des del 2003 fins al 2026, un total de 450 dones han estat assassinades per les seves parelles o exparelles. Estem parlant de dones estrangeres. Això representa el 33% de les víctimes de feminicidis. I és que moltes dones migrades triguen més temps a denunciar. I no és per falta de patiment, sinó per por. Per por a perdre la feina, per por a perdre els seus fills i filles, per la seva situació administrativa, per dificultats amb l'idioma, amb el desconeixement de la cultura en la que estan i, sobretot, a no ser cregudes. És violència quan la societat normalitza que el treball feminitzat i migrat sigui menys valorat i menys protegit. És violència quan les fan dependre de les pròpies estructures que les explota. I darrere d'aquesta precarietat hi ha una realitat que no podem continuar amagant. És el racisme. És el racisme estructural. Racisme en quant a la cultura, a l'origen, a l'accent, al color de la pell. Influeixen en l'accés a la feina estable. Racisme quan l'administració posa traves a l'hora del padró, a l'hora de la regularització o a la simple i llanament homologació i convalidació dels seus títols acadèmics i professionals, provocant aquí tot un talent, un bloqueig que infrautilitza les competències professionals d'aquestes dones. Racisme quan el mercat laboral reserva per a aquestes dones les feines que ningú altre en vol. Aquest racisme no és anecdòtic. Organitza oportunitats, marca trajectòries laborals i minimitza les vides humanes. Per això, avui, no només reivindiquem treball digne, salaris justos i protecció social
completa per a totes les dones. Reivindiquem el reconeixement de la dignitat de cada dona migrada que construeix la nostra societat amb la seva força, amb la seva feina i amb el seu cor. I veiem com la propera regularització del Govern d'Espanya pot ser una gran oportunitat per aflorar drets, laborals i socials de totes les persones, però en especial també de les dones. Reivindiquem polítiques públiques que garanteixin la inspecció i les accions efectives davant la discriminació per raó de sexe i d'origen. Negociació col·lectiva amb les dades reals que permetin corregir les desigualtats salarials, com s'ha dit anteriorment. Polítiques de cures, que es segueixin trajectòries laborals estables i corresponsabilitat, com hem mencionat anteriorment. I una agilització administrativa que permeti homologar els títols i regularitzar les situacions per evitar el malbaratament del talent, perquè el sistema exigeix que aquestes dones tinguin una situació administrativa regular, però a l'hora de la veritat el mercat de treball no les diu de la mateixa manera. És per això que nosaltres, des d'Amic UGT, seguirem amb la nostra lluita dia a dia al costat de tots i cadascuna de les persones d'aquí. Moltes gràcies. Bé, el company Albert Salvador de l'Avalot. Vinga, compi. Bé, merci per convidar-nos, Ivet. Companyes, avui, 24 de febrer de 2026, des de la UGT de Catalunya, comencem a preparar un 8 de març que es faci notar als nostres centres de treball. I el lema d'enguany és clar i contundent: si t'atabala el debat, imagina la realitat. I això és perquè hi ha massa senyoros i massa patronal que els molesta que parlem de feminisme o que ens organitzem. Els incomoda, en definitiva, escoltar-nos. Com a jovent de la UGT de Catalunya, pensem en aquella jove de 22 anys que sobreviu a l'hostaleria o al comerç, amb horaris que canvien d'un dia per l'altre per WhatsApp i amb un sou que amb prou feines permet pagar una habitació a Barcelona. O en la falsa becària, que fa exactament la mateixa feina que el company del costat, però cobrant molt menys. Les xifres són evidents. Les dones menors de 25 anys pateixen una bretxa salarial propera al 20%. Comencen la seva vida laboral ja en desavantatge només per ser dones i per ser joves. Per això des de l'Avalot diem prou al feminisme de façana i als discursos buits. El que volem són canvis reals, als convenis i a tots els espais on la UGT tingui influència. Per exemple, primer la reducció de la jornada laboral per evitar que la parcialitat es converteixi en precarietat estructural i en cadena de contractes indignes. Segon, desplegar i fer complir un estatut del becari, que estem esperant aviam si ja es vota al Congrés, per delimitar clarament el que és formació i el que és treball, perquè no es continuï explotant el talent jove sota l'etiqueta de pràctiques. I tercer, continuant com hem fet sempre, plantant cara als masclismes de sempre, els de tota la vida i els que es reinventen amb noves etiquetes. El 8 de març no és simbòlic, és lluita i com a sindicat majoritari hem d'omplir els carrers. Endavant amb la lluita feminista i endavant amb la UGT. Gràcies, Albert. I per acabar, la companya de UJP, la Maria Àngels Gómez. Hola, bon dia a totes i a tots. Avui vull parlar d'una desigualtat que no sempre es veu, però que pesa molt, la bretxa salarial que han patit i segueixen patint les dones grans. Parlem de dones que han treballat tota la vida, dones que han aixecat famílies, que han cuidat fills, pares, mares, nets,
Dones que han sostingut la societat amb una feina imprescindible, però sovint invisible. I tot això, moltes vegades, amb salaris més baixos, feines precàries o directament sense cotitzar. La bretxa salarial no és només una diferència de sous en el present, és una desigualtat acumulada al llarg dels anys que acaba convertint-se en pensions més baixes, amb més risc de pobresa i en menys autonomia econòmica quan s'arriba a la vellesa. Les dones grans cobrem menys, no perquè haguem treballat menys, sinó perquè el treball ha estat menys valorat, perquè les vam empènyer a deixar la feina per cuidar, perquè van tenir contractes parcials imposats, perquè el sistema no va comptar amb elles. I a tot això s'hi afegeix l'edatisme. Ser dona i ser gran encara penalitza doblement. Se les invisibilitza, se les tracta com una càrrega, quan en realitat són un pilar fonamental de la nostra societat. Parlar de la bretxa salarial a les dones grans és parlar de justícia social, és reconèixer una deuta històrica i és entendre que la igualtat no pot acabar a la jubilació, perquè una societat justa no abandona les dones quan es fan grans, les reconeix, les protegeix i les garantitza una vida digna. Gràcies a tots. Visca la UGT. Bé, abans de donar pas al nostre secretari general, agrair a les federacions, organismes també que posin el seu granet d'arena de sorra a aquesta lluita feminista, perquè al final jo crec que ha quedat clar, no?, que la lluita feminista o serà de totes o no serà. Llavors, també acompanyar-vos i animar-vos a que assisteu a la manifestació del 8 de març, que aquest any serà al matí, serà a les 11:30, diumenge 8 de març, i que sortirà des dels Jardinets de Gràcia. I apunteu l'agenda, que estic veient que alguns sí, apunteu l'agenda, 11:30, Jardinets de Gràcia, el 8 de març. I ara sí que sí, ja per acabar la jornada del 8M d'aquest any de la UGT de Catalunya, donem pas al nostre secretari general, Camil Ros. Merci. Bé, bon migdia. Primer de tot, gràcies per aguantar tota la jornada de principi a final. Jo crec que ha estat intensa, no? Jo poca cosa puc dir més del que s'ha dit, i al final ha estat un exemple d'ugetisme. Jo ara aquest matí que he tingut algun quincat de moment tranquil, estic amb el rotllo aquest dels pressupostos que hi vam signar, com que hi ha el lío de govern i oposició, no paren els mitjans, però he tingut una estoneta i us recomano que són 106 pàgines, però us recomano que us llegiu l'informe de bretxa salarial que s'ha fet des de la secretaria, que està molt bé, que és molt intens, però que fa una radiografia molt potent del mercat de treball que tenim. De lo bo i de lo dolent, Podíem fer allò de dir, una notícia bona i una dolenta, no? Doncs la dolenta i la bona, no? La bona és que la bretxa salarial ja l'hem reduït fins al 16%, no? Per exemple, quan estàvem el 2017-2018 amb una punta del 25%, no? La notícia dolenta és que encara hi ha el 16%, no? I que, per tant, cal continuar un camí. Però després, si agafem aquest 16%, i això que les estadístiques són molt cabrones a vegades, i la distribuïm per salaris i ingressos, resulta que les dones que tenen els ingressos més baixos, la seva bretxa salarial és del 30%, no del 16%. Per tant, és demoledor quan ho mires, no? O que les dones de més de 55 anys, la bretxa salarial no és del 16%, sinó que és del 22%. I entre d'altres, i per tant,
podem anar veient com va el mercat, no us poso més dades, però us animo que ho mireu i que ho aneu comparant. Que no ens quedem amb les dades xungues, perquè les xungues són xungues i hem de fer que siguin més xungues, perquè hi ha una altra cosa, perquè les dades bones són gràcies a nosaltres. No són gràcies a les empreses i fins i tot a vegades no són gràcies als governs. És cert que els governs han aprovat lleis que obliguen per anar en aquest sentit. Perquè l'impacte principal de la reducció de la bretxa salarial és l'increment del salari mínim interprofessional. No és, i les dades que hi ha de l'informe de bretxa del 26 són del 23, les dades identificades, perquè amb els informes d'estructura salarial sempre van 2 o 3 anys enrere. Per tant, a mesura que anem incrementant el salari mínim interprofessional, anirem reduint aquesta bretxa. Per tant, no és que les empreses hagin dit i s'hagin llevat i hagin dit va, deixem de putejar i anem reduint la bretxa salarial, sinó que és l'increment del salari mínim interprofessional, l'obligació de les empreses de més de 50, que encara que sigui obligació, no totes ho han fet, que tingui plans i, per tant, que hagin de presentar els informes i se'ls hagi de posar els colors als informes de la seva estructura salarial, això és gràcies a la nostra pressió. O un altre element molt clar, que és l'impacte de la reforma laboral també en la reducció de dades importants com siguin la temporalitat i la parcialitat. També és una política que hem fet nosaltres. Què hem fet nosaltres? Apretant i negociant lleis, però que hem aplicat també nosaltres en els centres de treball perquè això pugui ser. I per tant, aquest és el valor important que ens hem de reconèixer com a organització de la nostra feina, perquè si no ningú ho farà. Jo recordo, també en la fase aquesta de batalletes, quan van començar a presentar la UGT de Catalunya els primers informes de bretxa salarial, que ens deien que això no era possible. Negaven fins i tot la dada que la bretxa salarial existís, perquè no podia ser, perquè la ley dice la ley, doncs no, la llei i les putades diverses, i quan mirem també una altra dada que surt en l'estudi, que en funció de les jornades o de càrrecs directius o d'altres, la bretxa incrementa o no pel tema de la cura de fills. Perquè si mirem, per exemple, em sembla que era, ara parlo de memòria, és que he anat fent pantallassos però no els aniré obrint tots. Quan parlàvem de la bretxa en termes de... No, parlàvem de la temporalitat en termes de fills o sense fills, la temporalitat i la parcialitat entre homes i dones sense fills és més o menys la mateixa. A la que és amb fills, evidentment, la discriminació de les dones augmenta. Per tant, és una realitat que tenim, és una realitat que hem anat modificant. L'exemple dels permisos de paternitat que siguin obligatoris doncs és un exemple molt clar. Abans s'agafaven com a molt, en alguns casos, a l'administració pública, quan ja fa molts anys ja es van crear aquests permisos, però fins i tot costava i no hi havia un ús. Per tant, des del moment en què és obligatori, fa un avenç. I per tant, el camí és l'obligatorietat. Com el camí és, quan el procés congressual de la UGT, crec que era els congressos del 2002, vam introduir les quotes en els òrgans de direcció, doncs allà s'ha invertit i ara la realitat és una i llavors era una altra, que és una mica les èpoques aquestes que la Dolors explicava. O, per exemple, hi ha una cosa que vacilo molt a fora, és l'impacte intern que vulguem o no vulguem, perquè tampoc ho vam fer obligatori, quan la Dolors explicava allò de la campanya de les 6 a casa, a l'organització ja no es convoquen reunions per la tarda, si no és una urgència o una qüestió. Abans hi havia reunions a la tarda, com a exemple, i això ho explico fora, i molts que esteu a vegades en rotllos de l'administració convoquen reunions a la tarda, fins i tot les que ells consideren menys importants. A vegades també passa això, en funció d'això. Nosaltres no ho fem. Si hem d'anar amb un pollo d'una mani, hi anem. Si hem de convocar manifestacions o el que sigui, el cap de setmana hi anem. Però per norma, aquesta organització
al mateix temps que feia el tema de les quotes, prenia aquestes decisions. No passa en tantes altres organitzacions. L'altre dia estava reunit amb el president de la taula del tercer sector i també li explicava i flipava amb el tema de les reunions. Per tant, nosaltres hem fet moltes coses bones i n'hem de seguir fent. No hem de situar això que us dic com per dir nosaltres som els millors, nosaltres som les persones i l'organització que ho fem millor i això ja està. I si no es pot fer més és perquè no es pot. No. Cal continuar perquè si com a organització anem avançant, més farem que la societat avanci més. Perquè si nosaltres fem més polítiques en els plans d'igualtat a les empreses, avançarem més. Per tant, és un element de dir l'organització té introduït el missatge en el seu dia a dia. Mireu, hi ha una cosa que el fàcil és, i això és una neura que alguns que em coneixen jo tinc més, que és el dels tres colors, que soc molt pesau, però soc molt pesau. Perquè a la mínima posem el vermell i ja està, que és veritat, que és el nostre històric. Però sabeu per què és, entre altres coses, la neura aquesta? Perquè nosaltres no posem el lila com a símbol, que la simbologia té la seva importància només el 8 de març, sinó que el posem cada dia. Perquè nosaltres cada dia posem el verd, perquè és cada dia, no només quan hi hagi un pollo de canvi climàtic, i llavors traiem el verd. I és una mentalitat, el més fàcil i el més d'allò, el vermell que ho resumeix tot, que és veritat que ho agrupa tot, però és important també la visualització i el missatge. I us n'explicaré una de més divertida, perquè ja fa 2 processos congressuals dels 3 colors. Comissions Obrera va fer el congrés de la zona, això fa aquest procés congressual, no l'anterior, va fer el congrés de la zona del Vallès Oriental, Osona i no sé si també té el Maresme. I van posar a cada comarca un color. Es veu que dintre un congrés de comissions con los colores de la UGT, és a dir, que fins i tot comissions no ho fa perquè nosaltres utilitzem els 3 colors. I això és l'important. El missatge és aquest, el dia a dia és el que marca que no només anem amb una reivindicació uns dies concrets. I al final les desigualtats, com s'han anat dient, no només són unes, sinó que són moltes. I que, evidentment, estem en una societat que és masclista, perquè quan surten les dades de violència masclista són les que són i no són unes altres, siguin micros o macromachistes, ho som. Quan surt la dada, que jo vaig tindre que mirar 2 vegades, de violència masclista, que és una enquesta europea amb tots els estàndards, i de les dones que han patit en algun moment o altre, la violència masclista és perquè se'ns caigui com a societat la cara a terra. Sembla que és aproximadament el 70 i pico % de les dones en un moment o altre han rebut una situació de violència masclista. O la cronificació de la bretxa, encara que sigui el 16, és un altre element estructural que cal canviar. I estem molt millor perquè no hem parat de reivindicar i de fer-ho, i això és el que us animo, el que us animo avui, que hem fet una setmana i alguna cosa abans la jornada del 8 de març, perquè pensàvem que més, però moltes de vosaltres estareu la setmana que ve en unes jornades que es fan a Madrid, que esperem que l'any que ve invertim i que Madrid ho faci a nivell confederal la setmana anterior i puguem continuar una mica les activitats que fèiem de setmana del 8 de març i fer l'acte potent aquest més a prop del dia del 8 de març i de la manifestació, però que continuem i que continueu amb orgull. I que davant dels dubtes que a vegades pugueu tindre les dones ugetistes, sempre pas endavant, perquè així és com es construeix l'organització. L'organització és una organització que lluita permanentment per les desigualtats i per una societat millor. I a l'organització hi ha de participar la gent
que també pateix les desigualtats. Les persones immigrants, hem de fer que cada cop més persones immigrants es puguin anar incorporant a la nostra organització, més dones, més joves, tot, perquè és la manera que donarem també la fortalesa del canvi. I això és el que us volia emplaçar i el que també, per no allargar-me més, com ha dit la Ivet, a Barcelona el 8 de març al matí, als altres llocs de Catalunya, doncs en les convocatòries que hi hagi, participem-hi de manera clara i amb la bandera de l'UGT ben alta. Moltes gràcies i feliç 8 de març. Pero no saben que yo soy suspiro que en el aire va flotando, que se escapa de las manos y a la suerte de los vientos voy navegando. Ya a mí me mueve el aire, ya a mí me mueve el aire, ya a mí me mueve el aire, y el aire me mueve. No me merece la pena que por santa ni por buena se me dé la bendición. Hago lo que se me antoja y me apurro si me toca. Siempre la misma canción, que si hago, si no hago, que si entro, que si salgo. Siempre el mismo culebrón. Pero no saben que yo soy suspiro que en el aire va flotando.